I ara ja sí, per acabar, des de la Federació de Convergència i Unió de Mataró, què faran? És a dir, estan a l'oposició, sí, però tenen els plens, els òrgans, doncs, es parlen de tots els temes de ciutat. Quines accions emprendran? Preguntes en el ple, com afrontaran, com canalitzaran les seves propostes? Miri, nosaltres estem fent des del primer dia el mateix. Convergència i Unió, com és segut, no, doncs, el govern de la ciutat, tot i que som el grup de l'oposició amb més regidors, i tot i que hi ha una diferència, doncs, amb una ciutat de 120.000 habitants, només de 2.500 vots entre el govern i l'oposició, doncs la veritat és que totes aquelles propostes que nosaltres anem fent contínuament en positiu, doncs normalment el govern es fa el sort, i aquesta és la realitat. A vegades tens aquella sensació tan nefasta, doncs, pel ciutadà, doncs, que només pel fet de que sigui una mesura que proposa l'oposició ja no se'n fa cas. Jo voldria pensar que la situació actual de crisi econòmica farà que el govern al final se'n doni compte, no? A vegades, doncs, que pugui anar tard, però al final acabi agafant aquestes idees, i si no les aplica aquest any, les pugui aplicar l'any que ve. Nosaltres ens sentirem satisfets per això. Nosaltres hem dit que recolzarem en aquest govern amb totes aquelles mesures d'una forma lleial en les que ens posem d'acord. La setmana que ve, per exemple, tindrem la Universitat Europea de Madrid aquí a Mataró per veure si podem tirar endavant un projecte de portar una universitat internacional. No sé si vostès recordaran que és una proposta que nosaltres fa més de 2 anys que portem i hem anat al darrere i hem treballat perquè aquest govern, doncs, es mogui per intentar-ho portar. Ens ha costat 2 anys, però finalment s'han mogut i sembla que podrem començar les negociacions. No sabem què ens sortirà, però és molt important per un territori portar activitat econòmica, i una universitat potent que estigui a la porta nord de la Gran Barcelona, doncs, treballant en un territori del sud d'Europa, una universitat internacional, també seria un complement perfecte, doncs, per aquest projecte del Tecnocampus, que en aquests moments necessita molt de suport i moltes idees perquè de veritat funcioni i superi l'etapa del totxo, no? Això és el que Convergència i Unió estem fent, treballar en aquest front, treballar en el front del nou front de mar, tot el que és el pla estratègic del port, que aquí també hi tenim moltes coses a dir, molts projectes, no? I en aquests moments, per exemple, s'està treballant amb l'ampliació del port de Mataró, sí, que és una ampliació d'uns 400 i pico d'amarratges, crec que són, escolti, per final tenir els mateixos amarratges que en el seu dia, Convergència i Unió, que no hem d'oblidar que va ser l'impulsor del port, i gràcies a qui Mataró té port, ja en el seu dia es tenia de fer aquest port així. En aquells moments, doncs, els retalls del govern de la ciutat en aquells moments va fer que es fes un port una mica més contingut, i avui l'haguem d'ampliar. Doncs molt bé, endavant, benvinguts, si en aquests moments el govern de la ciutat, doncs, també ho veu d'aquesta manera, treballem conjuntament. Aquí el problema al final està en que Mataró necessita consens, necessita les idees de tothom i poder treballar amb tothom. Durant 30 anys, Convergència i Unió, perquè efectivament no hem guanyat les eleccions i per tant, doncs, des d'aquest punt de vista no hem tingut un suport majoritari dels ciutadans, però en canvi amb idees no hem deixat de treballar amb la línia orbital del Trenc, les estacions a l'interior, el soterrament de la línia del Trenc, la supressió dels peatges. És a dir, totes aquestes propostes venen d'una època on Convergència i Unió deia sempre el mateix, tant si estava a l'oposició al govern de la ciutat de Mataró, construint idees, o el govern de la Generalitat. Dèiem exactament el mateix que diem ara. Nosaltres no hem canviat el missatge ni la política. En tot cas, qui l'ha canviat és qui, després d'estar, doncs, molts anys a l'oposició a la Generalitat, intentant arribar al poder per arribar al poder, intentant evitar que les coses es fessin i es tiressin endavant projectes, un cop arriba a la Generalitat se'n dona compte de que la realitat social exigeix que tots aquests projectes es tirin endavant tal qual estaven projectats. Convergència i Unió, en aquest cas, no fa res més que dir el mateix que hem dit sempre, posar-nos al costat del ciutadà, perquè nosaltres no tenim res més que aquest esperit de servei en el ciutadà. No podem pas canviar en funció de que la nostra empresa, Convergència i Unió, vagi millor. Nosaltres això, escolti, no existeix aquest concepte, no?, d'empresa. Aquest concepte és potser d'uns altres partits, no? D'acord, doncs moltes gràcies per haver-nos acompanyat, Joan Mora, president de Convergència i Unió de Mataró, i fins aviat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Adéu.